Adiciats a totes e benvinguts en aquest episodi número 9 de la nostra conferència. A la vegada avui que ho parlàveu poc, més que manegem un poc de bruixeria, però avui que vam parlar de magia e dels poders. Que em parlem ja, donc, entram en la nit e mai tin de Sant Joan che si passa verdaderament força causes e la magia che hi ten io plaço vero. Desbremem pas tampoc que són tots ten sus las viejas creencias de la religión aquitana que son apenas transformados, transposados a las condicions de vida de ara e també que són en els dies els més longs de l'any. A veure, Sant Joan que he sentit com el moment més benefic entre tot el que viu. El soleil que hi zenitau, que hi ha cat del cel, e donc hi comença e la terra, tutta la natura, tot el cosmos era un haz d'energia en treballar més de calor, més de poder e més de llum a tot el que viu. E la primera cosa que pensam que hi el carbon, el tison. Aquest tison justament que hi caigut de deixar encara tot arruent e en este passat encore deixar de xuec que s'hi cargat de tota aquella energia, s'hi apoderat de totes aquelles forces e donc la tradició oral caubai poders, força poders considerables. Entra la maison, entra virar les malalties que sia per la gent de casa com per les bèsties, de virar justament les periclades, les relassades, e virar tot el que hi bruixam, hantaumos, machans esprits. Saber que conservam tota l'annada, sus la xumeneia pot essere de batelliet, també en un armari, o un hur de pan. En tornar de casa, donc, après en la nit de Sant Joan, soen que hem cruzes, justament, de carbon, amb aquest carbon sus la porta de casa, tapant pot ser de totes les crambres de casa, de les bordes, pot ser de porcateres, porraiera, tot el que volets. De moment que hi ha bèstia la gent, porcatera, tot el que volets. Que va protegir tot, donc, de les malalties i tot el que pot estar marxant esprit hantaumo pudueros. N'hi ha que vos digueran també que ho planten en casau, entonces en casau en mio peso, enta fertilitzar la terra e a tau avui bones recoltes tota l'annada. D'altres encara diguen que en que ocupa un tros e heu cremar en la xumeneia de casa de gens que a tau he un buen nau que profite a tota la maison. Sant Joan que hi tuec, mes que hi també era aigua. E l'arròs del maitin de Sant Joan que hi força benefic. E donc hi he recomanat d'anar a caminar per descaus, pels prats, el maitin de Sant Joan abans que el soleil se leue, en tau buono sentat a cos tota l'annada. Se més jovenes que vos hi cau buquissar la gens, a la ve que esperi que hagau echat aquest maitin, se no vos hi cau pensar taran que ben. Non que l'aigua que hi també totes les sons bones, les que em podés e che van visitar per curar il mau per talo virtut. Aquí o que cau anat un parent d'aquest, per amunt justament e les sues virtuts que són desmultiplicades. Vos posqui parlar també de les peiros quiados, aquells peiros que van visitar les senos que poden pas avui mainatges. Aquí o també encaperrados per aquest arròs tan benefic de Sant Joan can es poders desmultiplicats e pareix que sigue miracles. E aquells peirositos que són plan nombrosos en comenge, brembabos també que comechar que són peiros quiados. D'un Sant Joan que hi l'aigua, més que hi també les plantes e les herbes bones que cau amassar. Soen que sei un buquet amb els flors de casa, de casau, abans de partir, lliris, arrosos, altres flors a tal, e aquest buquet que hi ben a dit can echar abans de cremar, o a la vez passat en huec a tau, e tornat a casa, que hi conservat també un poc com el tison, soen sus la xumeneia, penjat en un armari en la cosina o proxi de la porta. E que cau sortir can vo pricla, per exemple. Après, que vedez en d'altres endrets, non pas un buquet, més io cruts de flors, donc a tau entorxinades, e també penjat en sus de la porta. Après Sant Joan, damb el soleil que hi tahaut e aquest arròs tan benefic, que hi també en moment
tu sten e mai tin de 24 dammi la rosta in benefic e avanti sulle seleue che è il momento da massà tutte le piante buone e da sognare e da proteggere. Dunque, c'è un problema che un po' di baia, come esempio delle mescune virus. E per i cum, per esempio, dunque, astringente antisettico, dunque, da cicatrizzare le plagos, e l'artemiso da tutto ciò che è dolore, artrose, reumatismo, arranchero, tutto ciò. Per de rignus sta avendo dunque las culicos nefreticos, e c'è con aiuta avendo in pisciare, in usare tutte le inflammazioni, e te tranquillizzante a che i placoni aiuta, e la camomilla sta avendo dunque tisano digestivos, ma sta avendo da modo vente della sennos e puremos de sangue. E lì dunque è trempalire in oli e da poter prendere cicatrizzare le plagos, o in caro, da esempio, la genzano, un poderoso, da tutto ciò che è in modo vente e le tigge. E dunque sta avendo il momento di andare a ammassare scheruse, senza che binde scheruse su binde node, sta anche su un verde sedrende, e sta avendo una ciapaca o coserino, sta anche gnà. Allora, vedete che ha forse causa di che sono le credenze e tradizioni rituali magiche all'intorno di San Juan e la tradizione che è ricco, le inchieste etnografiche che hanno sortito in caro tante cause su quella materia, perché sono sicuro che gusta ben che forse causa condama che ho deciso, dunque vedo che di parlare in come giornate che a proposito ritroviamo a parlare per commentari. A tau e demà dunque van seguir per aquest camí, més parlarem més des rites e das practicas pastorales e Dio de Sant Joan e la temporada de Sant Joan, per un motiu també que si passa força causes. A tau acabat per avui e come dic io, Joan Soler de Ventura, che Mussegna Sant Joan vos protege. A deixats e a demà.